El partit de la Fundació Futbol Base Reus no començant massa bé pels interessos reusencs. Gemma Meseguer, al minut 15, ha avançat el Júpiter amb un xut col·locat en què Judit Cunillera poca cosa hi ha pogut fer. La resposta de les roig i negres, diumenge de blanc i blau, no ha tardat a arribar. Segons més tard, Isa Margalef ha enviat una pilota a l'espai perquè Irati Lazcano regalés l'empat a Núria Martorell. A la segona part han arribat els altres gols. Natàlia Álvarez ha rematat una jugada d'estratègia amb un bon xut creuat. Carme Cendra, amb una rematada de cap, ha encarrilat la victòria ganxeta al minut 63. I posteriorment, Cristina Becerra ha sentenciat aprofitant una passada de la mort de Margalef. 18a victòria consecutiva de la Fundació, que encara dues setmanes clau en les seves aspiracions per l'ascens. Aquesta setmana rebrà el Fontsanta Fatjó a l'estadi, terceres classificades, i la setmana vinent visitaran el camp del seu immediat perseguidor, el Levante Las Planas B.